Hola, bona vesprada, amics de Canal 21. Soc Juan Carlos Pastor i això és Mestalla. All the moments we live here, leave the markers tattooed painted in our skin. And we need more than 1,000 years to understand exactly what happens here. I see crystal clear, this time it's better here. I see crystal clear, I'm not trying to disappear. Diumenge 4 de gener de 2015 estem a punt de viure el partit més important, diríem, de l'any, encara que és el primer, entre el València i el Real Madrid. If I hold my breath to see what happens, it's the only way for me to let you feel. Hola, benvinguda a afició, així tenim a un company de Buñol, Dalio Marzo, què tal? Encantado. Volia fer-li unes preguntetes i volia dir-li quina opinió li mereix Enzo Pérez, el nou jugador que acaba d'adquirir el València, Peter Lim, per a este mercat hivernal. ¿Qué te pareix? ¿Tú l'has vist jugar? Sí, yo lo que he visto de él ha sido la selección argentina y lo que he visto la verdad es que me gusta, es un jugador todocampista que puede jugar tanto a defender como a atacar, destruir juego, repartir, sí, puede dar mucho juego en el Valencia. ¿Y creus que li va a furtar el lloc a Javi Fuego? No tiene por qué quitarle el sitio, yo creo que pueden jugar los dos juntos, pueden jugar perfectamente los dos en línea o más atrás Javi Fuego y él un poquito más adelante, porque es un jugador que puede repartir juego, no solamente robar. Y atacando yo lo que he visto de él que muy bien. Perfecte. Veiem una bandera per allà d'Arxèlia i ara mateixa se m'ocorre. Fegulí. Què fem en Fegulí enguany? El traspassem a final de temporada, si el quedem, què faries? Venderlo. Es uno de actualmente de los jugadores más veteranos del equipo, el que más tiempo lleva en el equipo y no creo que ya lo ha dado todo. Más no va a dar y lo mejor es venderlo. Ahora está como plenitud. Pues Dalio Marzo pensa que Fegulí està explotat en el València i que ara, després d'haver fet una bona campanya fins al moment, i què sap després de la Copa Àfrica com vindrà, Sí. seria interessant vendre'l. És la seva opinió. Anem a preguntar-li també per la polèmica que ha alçat aquesta nit Sergio Ramos, l'incombustible Sergio Ramos, que sempre ens té ahí al peu del canyó, sempre mirant a veure què fa i què no fa en les errades que fica en Twitter. Pues esta vegada en Instagram el que ha fet ha sigut el mateix que Negredo, s'ha ficat aixina i ha ficat els 4 o 5 o 6 o 2 trofeus que ha guanyat el Madrid, ni ho sé ni m'importa, l'any passat i ara en la competició de campionat de clubs. Pues pienso que para variar, tipo Sergio Ramos, para mi opinión un poco vacileo, aunque luego creo que se ha disculpado, pero ha puesto otra foto algo parecida. Entonces, como siempre, tira la piedra y luego esconde la mano en su línea, que no se entera, un poquito tontito, aprovecha la ocasión para meterse con el Valencia, vacilar i de fer res. Crec que vas a tindre que tornar a repetir Quina és? l'adjectiu que li has dit, Quina perquè és? és que han passat les motos i no l'he sentit. Quin era aquest adjectiu? Vacilón. ¿Y? Vacilón. Y un poquito chulito y tontito, ¿no? Molt bé, Dario. Espero que guanyi el València avui. Amunt! I anem a veure si pot ser per 2-0 i un d'ells de Sergio Ramos en pròpia porta. Molt bé. Vinga. Amics de Canal 21, estem a punt de començar el partit entre el València i el Real Madrid a Mestalla, com podeu veure. Tenim així un aficionat de Picassent i volem preguntar-li quin és el teu pronòstic, Alexandre? Jo crec que, com sempre, ens toca patir un 3-2, estaria bé. Un 3-2 a favor del València. Ojalà siga aixina. Ara després tornem. El moment polèmic del partit quan a la mitja part un aficionat del Real Madrid va mostrar una senyera, la bandera de la nostra comunitat, amb un escut gegant del Real Madrid i no content en fer-se una foto el va girar cap al sector d'aficionats que estàvem propet.
Així i tot, els aficionats del València van cridar fins que la policia va actuar d'ofici. Pues espectadors de Canal 21, acaba d'acabar el partit entre el València i el Real Madrid a Mestalla. Com podem veure, tenim així una tomba, són els aficionats del Real Madrid. Estem en Alexandre Travolta, que ens havia dit que anava a quedar això 3-1. Ha estat molt a punt d'acertar 2-1 i una de Barragán i planta el pal. Què te pareix el partit d'avui? Espectacular, espectacular. Me deixa la veu. Sabia que ens tocava patir sí o sí, sempre patint, però apoyant i al final es aconsegueixen les coses. Per a tu, quin ha sigut el millor jugador del partit avui? Negredo ha fet un treball molt bo i ha aguantat la pilota, però sens dubte Barragán. Barragán! Tot el cor ja fica Barragán. Avui és el dia de Barragán. Segons notícies que m'arriben des del cos tècnic del València, creuen que Barragán podria arribar a la selecció espanyola. Així tenim a l'afició del Madrid, que des de ben matinet està calladeta després del penal, com no, sempre a favor del Madrid. A primeres de canvi, arriba el baló a l'àrea penal, què te pareix? Sempre. No hi ha un partit que no passe que els ajuden. I l'àrbit no sé si és nou en la Lliga, però per mi ho ha fet fatal. Però fatal. Jo ha de ser parcial, jo he vist un Madrid prou covard, ben ficat en el camp, però prou covard. Hi ha un València que ha lluitat contra vent i marea, però al final, amb aquest espectacular correcarrers que s'ha convertit el partit, Barragán ha fet l'empat i finalment Otamendi, a la seua de cap, a l'eixida d'un córner, ha fet el 2-1. Espectacular, Otamendi, és que les guanya totes i volàs. Avui podem dir que estem orgullosos del València, amunt València, i despedim la connexió des de Mestalla. Fins pronte!